Hola, ens trobem aquí a Vallès Clínic en el programa Canvi d'Imatge 90 dies amb la Sílvia. Bé, Sílvia, ja hem acabat el programa, això ja és la recta final. Explica'ns una mica, com ha anat això? Això ha anat fantàstic. Han estat 90 dies intensos, 90 dies difícils, però us puc dir que el resultat val molt la pena perquè aquí on em veieu he aconseguit perdre 20 quilos i ja vaig camí del 21. Amb esforç, amb constància i sobretot rodejada de superbons professionals que no ens han deixat ni un minut. Dia i nit, a través del WhatsApp, sempre han estat a sobre nostra, fent-nos el seguiment, preocupant-se cada dia per tot allò que nosaltres poguéssim dir, si no ens trobàvem bé, si teníem dubtes de la dieta, de l'exercici i tot. I que a més no és que només són 90 dies, sinó que a partir de ja ens seguiran acompanyant perquè seguirem estant aquí i ells també, al pie del cañón. O sigui que fantàstic. Moltíssimes gràcies, Sílvia. Gràcies. Gràcies a vosaltres.